Avui en la torta celebrem el Gaming Experience, un espai en el que trobaran videojocs, diferents videojocs, tornejos, espais de realitat virtual, bueno, etc. No? Tot vinculat al món de les tecnologies. I és el fet de que hi ha competició, de que hi ha cooperació, col·laboració, xiquets coneixent-se. No? És diferent que pensar que estan en casa tancats, així es veiem tots junts, relacionant-se. És un aspecte prou diferent al que estem acostumats, no? De quan ens diuen ell s'està jugant a videojocs, està en casa, tancat, no fa esport. Que estem acostumats a que ens diguen és que jugar a videojocs fomenta l'addicció. També pot fomentar moltes altres coses que tenen que veure en l'esport.